Benvinguts i benvingudes a la història que no sabies. Avui parlarem de les Illes Balears. Només de sentir-ho ja ens venen al cap postals de cales d'aigua transparent, barques que semblen flotar sobre el no-res, poblets blancs i aquell accent tan característic que ens sona familiar però és tan diferent. Per les xarxes corren 1000 imatges de platges paradisíaques o vídeos d'alemanys dient que la llengua oficial de les illes és l'alemany o potser l'anglès. Així que avui, des d'aquest racó del podcast, vull fer una petita contribució a conèixer una mica més les illes i a no quedar-nos només amb el seu paisatge espectacular. Les Illes Balears tenen noms que venen de molt lluny i avui, a la història que no sabies, descobrim d'on surten. Parlarem d'etimologia, sí, però no pateixis, sense fer classes de llatí. I més endavant també ens endinsarem en la història de cadascuna de les 4 illes principals, Mallorca, Menorca, Eivissa i Formentera. Perquè quan acabi aquest episodi potser seguiràs dient aquests noms, però ja no ho faràs, com si res. Va, doncs comencem pel nom del conjunt, Balears. És un nom que ja trobem en les fonts gregues i llatines antigues. Els grecs l'anomenaven Baleàrides i els romans Baleares. El significat sembla que no és gens casual. Diverses fonts expliquen que ve de l'habilitat militar dels antics habitants d'aquestes illes. Eren foners, autèntics experts en llançar pedres en fona a una distància i precisió que feien tremolar qualsevol legió. Tant que els cartaginesos i romans els contractaven com a mercenaris. El mot pot derivar de l'arrel semítica ballaron, que vol dir el que llença en fona, o pot venir del grec ballein, que vol dir exactament això, llançar. És probable que no es tracti d'un mot grec, atès que els grecs ja disposaven d'un mot per referir-s'hi, gimnèsies, per referir-se a les illes de Menorca i Mallorca. En canvi, cartaginesos i romans van preferir la denominació de Balears per Menorca i Mallorca. Eivissa i Formentera van ser anomenades per tots Pitiüses. Posteriorment, amb la incorporació de les Pitiüses a la República de Roma, el nom de Balears es va començar a fer extensiu a totes les illes. El que està clar és que quan diem Balears estem dient literalment les illes dels qui llencen coses. No és tan poètic com les postals, però té molt de mèrit. Després tenim els noms propis. Mallorca i Menorca són les més transparents. Mallorca és la ínsula Major, l'illa gran. Menorca, la ínsula Minor, l'illa petita. Aquesta diferenciació és d'època romana, però es va consolidar amb el temps. En època islàmica, Mallorca es va conèixer com Mallorca i Menorca com Menurca. Són noms que, tot i l'adaptació fonètica, mantenen l'arrel original. Amb la conquesta catalano-aragonesa del segle XIII, els noms llatins es van recuperar i es van transformar en els que coneixem avui. Eivissa és un cas diferent. El seu nom original és Ivoshim, un nom d'origen fenici que feia referència al déu Bes, una divinitat protectora de la llar. D'aquest nom en surt la Busu romana, que després es transforma en Yavissa durant l'època islàmica i més endavant en Eivissa. El nom en castellà, Ibiza, es popularitza amb el turisme, però Eivissa és el nom històric en català i és també l'oficial. Formentera és l'illa que té un nom més rural. Ve de Frumentària, un mot llatí relacionat amb el blat, frumentum. Era l'illa dels cereals i aquest nom s'ha mantingut fins avui. Formentera també es va dir Frumentària en l'època romana i islàmica i el seu nom és gairebé intacte des de fa 2000 anys, que no és poc. I si ens endinsem en els noms més petits, com els de pobles i cales, descobrim que cada una amaga històries i significats que connecten amb la natura, la història o la cultura que ha passat per aquestes terres. Per exemple, Fornells podria venir dels forns de calç o pa que hi havia antigament, mentre que es Mercadal recorda un lloc de mercat, un punt de trobada i comerç a Menorca. Cala Morell, amb les seves coves i jaciments, podria tenir el seu nom relacionat amb el llatí Morellus, que significa mur petit, un reflex de les construccions o formacions naturals del lloc. Favarig, el far, l'origen del nom és més complex i podria tenir arrels àrabs, fruits de la presència musulmana a la península i a les illes, però també es planteja una possible derivació del llatí vulgar, favaria, relacionat amb les faves, una mostra de la intersecció de cultures que ha marcat la toponímia. Sant Lluís, en canvi, és un nom clarament modern, fundat durant el domini francès i dedicat a Lluís XVI. Sóller, a Mallorca, sembla provenir del llatí solarium, un lloc solejat, i Fornalutx manté la seva vinculació amb els forns tradicionals. Pollença i Manacor, amb noms que ens arriben de l'època romana o abans, reflecteixen l'antic paisatge i els assentaments de la zona. Valldemossa ens porta a la vall de la Mossà, on Mossà era un títol nobiliari medieval, i encara que l'ambient de pau i monestir és una lectura més poètica que etimològica, ens ajuda a connectar amb la història. Finalment, Inca és un nom d'origen preromà, possiblement fenici o talaiòtic, encara que la seva fama com a centre d'artesania és una característica cultural més recent.
Així que cada nom és una petita finestra al passat, plenes d'hipòtesis i pistes que ens parlen de la riquesa cultural històrica de les illes. En definitiva, les illes que avui associem amb vacances, platja i estiu tenen noms que venen de milers d'anys enrere, de pobles antics, de soldats, déus oblidats i de camps de blat. La propera vegada que hi vagis, pensa-hi. Darrere cada nom hi ha una petita història i potser si escoltes bé encara la pots sentir. Fins aviat!